Fins i tot hi va haver gent que no demanava només el seu poble, sinó que ja donava les suggerències fetes. Com aquest paio d'aquí, vale? El Gerard Portes. Diu, Marlesan, ja t'he arreglat la bandera de Figueres pel teu pròxim vídeo. Ah, vale, d'acord. Suposo que no he de fer res, no? Me'n vaig i ja està. Arreglant banderes amb Gerard Portes. Què és això? El que vols? Vols fer el vídeo? Vols fer el vídeo? Vols tindre les idees? Vinga, va. Vols tindre tu el canal de YouTube? Vinga, va, anem a fotre la teva intro. Au, Gerard Portes, vinga, fes la part 3. Que a mi ja no em toca, això ja és treball teu, aparentment. Doncs sí, Marc, vull tenir les idees i el meu propi canal de YouTube. Espera, el tinc. Malauradament, ni en aquest canal ni en el vídeo d'avui parlarem de banderes, sinó que ho farem d'un altre objecte també fàcilment identificable. Exacte, és el que estàs pensant. Els Playmobils. Així doncs, avui us porto un vídeo on us ensenyaré a customitzar i personalitzar un Playmobil a partir de 5 senzills passos. M'hi acompanyeu? Abans de començar amb el custom en qüestió, m'agradaria comentar que tant a Instagram com a YouTube hi ha col·leccionistes i customitzadors que fan un treball impecable i molt professional. Així doncs, el custom que avui us porto és la meva manera de customitzar, pintar i personalitzar els Playmobils. Això no vol dir que aquesta sigui la correcta. Si voleu veure bons customs, em podeu seguir al meu canal d'Instagram, @lleoniaplaymobil. Allà sovint hi penjo els customs que més m'han agradat dels meus companys i companyes cliqueres. Dit això, comencem amb el vídeo. El primer pas necessari a l'hora de fer un custom és tenir una idea clara i realista d'allò que es vol fer. Per exemple, potser nosaltres volem fer un custom de l'antorxa humana dels Quatre Increïbles, però potser no és la millor idea. Així doncs, hem de pensar una idea per al nostre custom que s'adapti a les nostres possibilitats i, evidentment, als nostres gustos. Per exemple, últimament estic molt enganxat a un joc online que s'anomena Deep Rock Galactic. Aquest joc consisteix en una colla de nans miners que han d'endinsar-se a planetes extraterrestres per extreure'n els recursos. Una de les gràcies d'aquest joc és que aquests nans miners han de dipositar aquests recursos en una espècie de robot que s'anomena mula. Arribats a aquest punt vaig pensar, calla, podries fer un custom de la mula amb un dels teus Playmobils. I és aquí quan arriba el segon punt per a fer un custom. Tenir i escollir el Playmobil adequat. En el meu cas, en concret, per fer un custom similar al de la mula d'aquest joc, he escollit aquest d'aquí. Evidentment, aquest custom no serà igual a la mula original, però aquest Playmobil passat per als sedars de la nostra imaginació serà un custom d'allò més original i possiblement identificable en aquesta mula que ara mateix deveu estar veient per algun racó d'aquest vídeo. Així doncs, un cop escollida la idea i el Playmobil adequat per a dur-la a terme, és l'hora de passar a l'acció. El primer que farem a l'hora de personalitzar el nostre Playmobil serà escollir com i de quina manera el pintarem. En el meu cas, he decidit pintar aquesta referència número 6693 amb els colors principals de la mula del joc, el gris metàl·lic i el taronja. L'idea que ara mateix em ronda pel cap és la de pintar les extremitats i una tercera part del cos de la mula, del robot, de color taronja per una banda, i per l'altra la de pintar de color gris metàl·lic la pinça robòtica i les potes o plataformes. D'aquesta manera intentarem respectar la composició de la mula original. Els materials que necessitarem són els següents: pintura en spray de color taronja, pintura en spray efecte metall, cinta de carrosser o cinta de pintor, paper de vidre i tisores. Començarem fent un triatge de cada una de les peces que conté la capsa. En una banda, col·loquem les que pintarem de color gris metàl·lic i a l'altra les que pintarem de color taronja. De moment, deixarem en un racó els accessoris i els complements, com per exemple les enganxines. La càpsula principal, com que l'haurem de pintar en dos colors diferents, la deixarem al mig.
El següent pas és fregar ben fort les peces amb paper de vidre. Doncs, a falta de pintura d'imprimació, aquest pas ens permetrà que la pintura quedi ben impregnada al plàstic. Això sí, haurem d'evitar llimar parts com ara bé punts d'anclatge, engranatges o pius, doncs fer-ho ens podria dificultar-ne el posterior muntatge. Amb la cinta del pintor taparem totes aquelles parts que no ens interessin ser pintades. Ara sí, ja ho tenim tot a punt per a començar a pintar. Personalment, recomano fer passades ràpides i curtes. Unes quantes capes de pintura més... I això ja ho tenim. Heus aquí les peces pintades. A diferència del vídeo anterior, aquest cop potser sí que ens farà falta llegir-nos les instruccions. Mentre m'entretenc a muntar la figura, us comento ràpidament 2 o 3 qüestions. La primera, durant el procés de pintura he afegit una capa d'aquest altre spray per dotar les parts metàl·liques d'un efecte encara més platejat i futurista. La segona és que, com podreu observar més endavant, un custom amateur com aquest sovint es traduirà en l'aparició de petites imperfeccions o errors en la pintura. Però bé, aquí hem vingut a divertir-nos, no? És el nostre primer custom junts i és complicat que ens surti perfecte la primera. Recordeu que ningú neix après. I la tercera, sí, per fer un custom sovint cal embrutar-se els dits. Això per aquí, això per allà... Sembla que ja ho tindríem. El cinquè i últim pas consisteix en afegir-hi complements o tonejar-lo al gust del customitzador. En el meu cas, hi afegiré aquestes calcomanies de lletres i números. I voilà! Què us ha semblat? Per cert, us en recordeu que en l'últim vídeo us vaig explicar que les figures dels nans miners ens serien de gran ajuda? Doncs quin sentit té dissenyar un robot explorador de coves per a nans miners sense... nans miners? I fins aquí el vídeo d'avui. Espero de tot cor que us hagi agradat. I des d'aquí us animo a petits i a grans a fer possible les vostres pròpies creacions de Playmobil. Això ha estat Lleonia Playmobil des de l'estudi de casa meva. Moltes gràcies i fins aviat!